L'any 1991 naixia el projecte de la Residència Marinada, un centre per a persones amb discapacitat intel·lectual de titularitat pública, amb l'objectiu de ser un recurs assistencial de referència al territori. Al llarg d'aquests anys hem anat evolucionant i també hem viscut molts canvis, socials, laborals, legislatius, humans, però sempre hem mantingut un principi molt clar: millorar la qualitat de vida dels usuaris que atenem. Aquest 2021 a Marinada estem d'aniversari, fem 30 anys i tenim molt a celebrar. Moltes experiències compartides, el treball en equip d'un conjunt de més de 80 professionals, la confiança i la col·laboració de les famílies, la feina incansable per millorar contínuament, ser referents en l'atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual, estar compromesos en la millora de la seva qualitat de vida. Volem seguir celebrant molts aniversaris al vostre costat, ajudant a bastir projectes de vida i oferint una atenció integral i orientada a l'atenció centrada en la persona. Un aniversari tan especial mereix una imatge molt especial. Aquest logo representa a totes les persones que viuen i formen part de Marinada, tant a les del moment actual com també a les que hi han format part en algun moment dels darrers 30 anys. Per molts anys, Marinada!